Bé, avui hem tingut el ple més important de l'any, que és el ple dels pressupostos. Nosaltres ens hem abstingut perquè per mi són uns pressupostos continuistes. No tenen cap capacitat per impulsar nous projectes. Sí que és cert que es farà una residència a Hospitalet, però clar, abans es tindria que fer un estudi de viabilitat, a veure si això seria bo per al nostre poble, ja que tindrem dues residències i és un municipi molt petit per tindre dues residències. També he trobat a faltar una aportació ferma per al turisme, ja que el pressupost de turisme s'ha reduït i nosaltres tenim que apostar per tindre, tenim que fer créixer el turisme perquè aquest municipi, el dia que tanqui la central, ja fa molts anys que ho avisem i al final arribarà aquell moment. També m'ha decebut que no hi hagi trobat una partida per fer la comissaria. Sí que hi ha 50.000 euros destinats per fer el projecte, però amb la situació que està la comissaria de policia del nostre municipi i que és un punt molt important per tots, es tindria que haver incorporat en aquests pressupostos. Després, l'altre punt per mi que ha sigut també bastant important ha sigut la moció d'Esquerra referent als presos polítics. Jo sempre vull recordar que a Espanya no existeixen presos polítics, sinó teniu Amnistia Internacional, que està penjat a la web d'Amnistia Internacional, conforme es va fer un informe el mes d'octubre, i dient que a Espanya no n'hi ha presos polítics, i és del mes d'octubre. Si de veritat ells pensen que per les seves idees aquesta gent està presa, hi hauria molta gent a la presó. El senyor Tardà ho va dir en una entrevista que li van fer i vull deixar molt clar que ningú està a la presó per les seves idees polítiques, simplement és perquè ha incomplert la llei. I bé, per nosaltres ja fins al pròxim ple. Moltes gràcies.